Dormint, a la porta de la ciutat preada, vaig somiar que volia la lluna, però convençut de no poder-la tensar, li vaig escriure versos. Ara, despert, a tu t'escric. Ha sigut bell aquest viatge. Així, vine amb mi ho recordarem. Junts escriurem versos i mirarem la lluna. I qui no ens diu que mediat el temps no la puguem atensar, puix que tot muda. Com si hagués succeït. Ara ho evoque. Com si hagués succeït, ara ho evoque. Va satisfer el meu desig amb els teus llavis. Llarg silenci aquell. Després del bes que eternitza el record tantes vegades. Llavis els meus, que tant de temps els teus deleren. Profunda emoció, que sent tan sols un pur desig. A minositat de nit, tu i jo visqueren.